de nou, parlem a casa de Montnou i aquí tenim el nou tutorial que us porto avui, tot és nou. I bé, el tutorial es basa en com convertir un bloc normal, qualsevol bloc, menys obsidiana, bueno, veurem les excepcions aquí, qualsevol bloc en un cofre. Bé, necessitarem això que podeu veure aquí sota. Necessitarem una vagoneta amb cofre, un pistó normal, raïl, torxa de redstone o qualsevol botó per donar-li impuls al pistó i el material que volem convertir. Primerament construirem l'estructura així, 3, després hi posarem això, de manera que quedarà una cosa així. I a dalt hi posarem el pistó mirant cap aquí. Després hi posem el raïl així, ha d'estar en aquesta posició. Si no us queda en aquesta posició, en poseu una altra, es queda recte i després el traieu. Després, a sobre hi posem la vagoneta. Traiem el bloc que hi ha sota i a sobre hi posem el bloc que el vulguem fer. Jo en aquest cas ho faré de llana negra. Us aviso que no sempre surt a la primera, per tant és possible que ara no surti, però en allà farem més proves i ja veureu com sortirà. Ara accionem el pistó i veus el que us deia, no ha sortit. No passa res, a vegades no surt, però en aquests casos, si no surt per davant, surt per darrere. Vale, doncs no, s'ha quedat aquí baix. Bueno, com que no ha acabat de funcionar, ara us ensenyaré amb molts de blocs el que seria la teoria que hauria de funcionar. Bé, com podeu veure aquí tenim molts de blocs fins a l'últim pas. Aleshores, només faltaria accionar la palanca. Aleshores tenim bloc de diamant. Jo crec que aquests tres funcionaran. Diamant, or i ferro. Llibreria funcionarà, sorra funcionarà, fusta funcionarà. Vidre no ho sé, no ho he provat mai. Escales de fusta no ho sé, no ho he provat mai. Això sí, ho he provat, ho funciona. Això no ho he provat mai. Bedrock, suposo que no ho pot moure. Dispensador, no ho sé, la veritat és que és una gran qüestió. Redstone, obsidiana sí que no funciona, ja us asseguro que no funciona. I aquest suposo que sí que funcionarà, no ho he provat tampoc. Com podeu veure estan aquí fins a l'últim pas. I accionem la palanca. Estan units tots per un circuit de redstone que s'accionaran a la vegada. Per tant, accionem la palanca. Com podeu veure, han baixat tots, menys aquest i aquest. O sigui, la roca mare, el dispensador i l'obsidiana. Per tant, aquests tres blocs i tot el que estigui derivat d'aquests tres no es pot fer. És a dir, una taula d'encantaments tampoc es pot fer. Ara mirarem quins d'aquests han quedat bé. En aquí hi podem posar coses. En aquest també. Si no us queda bé la primera, veus, de molts que n'he fet, algun hi han quedat bé. Veus, aquest no ha acabat de quedar bé. Aquest, el problema és que com que és vidre es veu. Les escales, clar, com que és la meitat, però bueno, o sigui, si no us surt bé la primera, torneu a provar. Aquí què hi havia? Aquí hi havia el meló i s'ha trencat, això és curiós. Hi havia el meló i s'ha trencat, i aquests tres no funcionen, i aquests sí. Bé, com podeu veure, és una qüestió bastant d'atzar. Està molt bé perquè jo ara aquí, imagina't que vull camuflar això. Doncs com ho camuflo? Molt simple. Així. Ja està. I ningú sospita que aquest bloc té això. Imagina't que és una llibreria. Doncs agafo la llibreria i la camuflo. I ningú pot sospitar que en aquesta llibreria aquest bloc té això. I aquí puc amagar, doncs, per exemple, les armes. Això és molt útil
però té un petit defecte, diguéssim, que és que per darrere es veu que hi ha un bagul. Però qualsevol persona que no ho sapigués no gosaria pitjar. O sigui, no gosaria pitjar, vale? Per tant, només tingueu això en compte. O sigui, normalment per un costat queden malament i per l'altre queden bé. Ah, i una altra cosa. Si els emputxeu, si us hi poseu sobre els emputxeu o el que sigui, en teoria s'hauria de descol·locar, veus? Es descol·loca i ara ja no es camufla. No es camufla tan bé com aquest d'aquí. Bueno, fins aquí el tutorial, espero que us hagi servit. Comenteu. Moltes gràcies. I fins al proper tutorial o fins al següent let's play. Que vagi bé.